una qüestió, perdoneu-me, de so, una qüestió de so que és molt important, que Posidònia això ho té molt en compte, és justament la qualitat del so. La qualitat del so en la ràdio avui en dia és fonamental i a més disposa d'uns mitjans tècnics brutals. De fet, avui mateix a Catalunya Ràdio, ja que citàvem, que també ha celebrat el Dia Mundial de la Ràdio per tot arreu, perquè cada programa l'han fet en una població diferent, doncs ha publicitat un spot de l'aigua Sant Aniol, que és de la Garrotxa, una aigua de la Garrotxa, amb allò que es diu avui en dia com a publicitat immersiva. És a dir, te poses els auriculars i estàs escoltant un univers sonor brutal, d'una qualitat que és el que Posidònia també te diu: posa't els cascos, posa't els auriculars perquè escoltaràs una meravella. M'agradaria destacar el tema del podcast que, per cert, fa 2 anys que ha començat a aparèixer en l'EGM, perquè, clar, el nivell de sentir els podcasts... I hi ha una cosa curiosa que abans de venir així he vist, que és com a mínim digna de ressaltar, que a Espanya s'utilitza més podcast que, per exemple, als Estats Units o a França. Sí, som un dels països, és curiós això, no? On més podcast estem utilitzant, per damunt dels americans, dels francesos o dels anglesos, no? Segons en quines franges d'edat. Tinc entès que en menors de 40 sí, i no en majors de 40. És que l'estadística va apagant-se a mesura que, clar, però la gent d'una determinada edat passa com en la televisió, ja no van al dial, van directament al podcast, no? I este serà, evidentment, el futur, no? Un programa com l'Ofici de Viure, que és un programa sobre això, sobre el fet de viure, no? És el programa que ja fa anys va tindre més descàrregues a tota Europa. Un programa produït així, no?, als Països Valencians, per dir-ho d'alguna manera. Jo augure una qüestió, que és que el que traga una app fàcil per a que te podes programar la teua ràdio al teu gust, serà un gran èxit. Encara no està això fàcil. També serà un perill, que és que sols escoltarem determinades coses. Jo tinc una discussió amb el meu fill major que diu: jo no veig la tele perquè això jo veig... Diu, no t'enteres de moltes coses, però pots també contrastar coses que són diferents. Per tant, torna a l'híbrid. La ràdio analògica és molt interessant, junt en la ràdio també digital.